El títol de basílica és una distinció concedida pel Papa a aquelles esglésies més importants que, en atenció a la seva història i cultura, vida litúrgica i acció pastoral, són particularment significatives. Ser basílica ens demana en endavant enfortir els vincles amb l'Església de Roma i amb el Sant Pare, i alhora ens responsabilitza per ser un temple exemplar com a centre d'especial acció litúrgica i pastoral a la comarca i a la diòcesi. Potser podem seure, perquè hi ha una altra lectura també. Hem entrat en processó precedits pels dos símbols de la basílica fets especialment per aquesta ocasió, el conopeu i el tintinacle. Són símbols de comunió amb el Sant Pare. Un, perquè és símbol de la tenda cònica que aixopluga el Papa i remarca la santedat de la persona del vicari de Crist, com un tàlam, i que aquesta és la casa del Papa també. Des d'avui ho és encara més, relligada amb ell. És de franges de color groc i vermell, perquè aquests eren els colors papals fins al segle XIX, ara són blancs i grocs. I el tintinacle, perquè tintineja, porta les campanetes que dringuen per anunciar la seva presència. Aquest tintinacle, que reprodueix la façana del nostre estimat santuari, sosté una campana ben especial, donada per mossèn Pau Vidal, i que és reproducció en petit de la campana grossa, gran, que toca festa sempre i és joia de Santa Maria de Balaguer. Que tot ens porti a gaudir de la comunió amb el Papa Francesc i el seu ministeri tan marcat per la misericòrdia i l'opció pels pobres i els petits d'aquest món. El santuari del Sant Crist de Balaguer esdevé des d'ara la 5a basílica menor amb què compta la nostra diòcesi d'Urgell. La Santa Església Catedral de Santa Maria de la Seu d'Urgell, des de l'any 1905, li fou concedida aquesta distinció. La Basílica de la Mare de Déu de Vallflors, de Tremp, que té el títol de basílica des del 1923, la del Santuari de la Mare de Déu de Meritxell, patrona d'Andorra, que l'ostenta des del 2014, i la del Santuari de la Mare de Déu de Núria, patrona de tot el bisbat, que és basílica des del 2014. Ara serà llegit el document del Papa Francesc, que així ho acredita, i acabarem, després, ja drets, cantant amb goig l'himne del Glòria. Urgellensis. Instante excellentissimo ac reverendissimo Domino Ioan Enrico Vives Sicilia, Archiepiscopo Episcopo Urgellensis, Literis, a la diòcesi d'Urgell, a instàncies de l'excel·lentíssim i reverendíssim senyor Joan Enric Vives Sicilia, arquebisbe d'Urgell, en unes lletres per ell expedides el 28 de març de 2016, les quals expressaven els pregs i els vots del clergat i dels fidels cristians, la congregació per al culte diví i la disciplina dels sagraments, en virtut de les facultats peculiars concedides pel Summe Pontífex francès, disposa de bon grat, amb el títol i dignitat de Basílica Menor, l'església santuari del Sant Crist de Balaguer, dedicada en honor a Déu i al Sant Crist,
situada a Balaguer. L'atorgament d'aquest títol comporta tots els drets i totes les concessions litúrgiques que li corresponen, observant sempre allò que està manat segons es conté i s'expressa en el decret de Titulo Basilicae Minoris, publicat el 9 de novembre de 1989. Sense que res s'hi oposi, donat al dicasteri per al culte diví i la disciplina dels sagraments el dia 9 de maig de l'any 2016.